Jo tota la infància l'he viscut aquí, he viscut al Guinardó, i és més, he viscut fins a 55 anys al Guinardó. I allò era una família que no agafava tot el Guinardó, però es coneixien molt les famílies, i jo recordo doncs, una gran amistat entre tots, un sentit de barri. Quan pujaves, que estaves entrenat i pujaves molt de pressa, però quan venies del seminari, que estaves 3 mesos allà i no pujaves, el primer i el segon dia costava de pujar, però després ja anaves entrant. Veies un espectacle que realment veies del mar. Jo dic que a Barcelona, nosaltres, avui em sembla que també pot donar aquesta sensació. D'aquí al Guinardó, on estem ara? Al mar, 4 o 5 travessies. La impressió és aquesta. La parròquia de la Mare de Montserrat l'he triada perquè està molt vinculada a casa. Va ser la parròquia dels meus pares, quan es van casar, a la torre pertanyia a aquesta parròquia. Aquesta parròquia va començar baix, després va pujar dalt, però que, esclar, per fer aquestes obres, en aquell temps que hi havia bastanta pobresa, estalviava moltíssim. I els vicaris, a vegades, també no menjaven el que podien, el que tenien gana, perquè, esclar, es tenia que estalviar. Aquí, doncs, em van confirmar, aquí vaig celebrar la primera missa, i aquí vaig ajudar molt temps, ajudant. La torre que teníem, que hem tingut, el carrer Rubio Llors, però això ha canviat perquè la torre va desaparèixer, perquè estava afectada de reforma, no podíem tocar mai res, perquè ells havien de fer la ronda del Guinardó i no ens deixaven tocar res. I teníem que viure en una torre no molt gran, però en fi, ens teníem que acomodar, no? I va arribar un moment que van fer la ronda i llavors la van expropiar. Però va quedar un trosset, va quedar un angle, i les meves germanes d'aquest angle van fer uns dúplexs, i ara ja tot aquell hort que teníem, tot aquell jardí que teníem, doncs ja no existeix res, existeix la ronda, asfalt, on passen els cotxes. No, aquí no, en el Vallet, que és el carrer Doctor Valls. Sí, això és de la primària, ara. La primària, home, era primària. La Sarnella, la Nonida, que estava aquí. La Sarnella, que estava aquí. Perquè movíem tot dels mínims. I els mínims, que eren italians gairebé, tots aquests pares que van començar a restaurar aquest monestir o aquest convent que hi havia aquí, que feien uns productes també doncs, com una espècie de licor que servia per la salut, aquests amb una regla molt exigent de menjar mínims, o sigui, no menjaven res de productes làctics, no menjaven carn. Hi havia un col·legi petitet que era una torre amb el seu jardí, i llavors hi havia unes quantes classes. Jo recordo que llavors tenia doncs, la primera escola meva, gairebé, doncs, no sé, devíem anar-hi als 4 anys o gens, on deien Doña Maria, però era l'escola de Mare Déu de Montserrat, que era on deien Doña Maria perquè la directora fundadora es deia Maria, Doña Maria, una persona molt venerable, molt bona dona, molt cristiana, i, però esclar, era molt bonic perquè era el barri, sorties, anaves a casa de seguida, i records bonics, doncs molts, però també són records molt llunyans perquè jo tenia 4, 5, 6 anys. L'aire respira és més sa, perquè estem una miqueta més amunt. Té una muntanya aquí molt a prop, que també això dona un oxigen especial. És un barri que ha tingut la seva personalitat, que encara la manté. És un barri, era bonic, ja l'han transformat d'una manera massa en cases altes. És un barri que tot em recorda, ara veig aquestes cases, però jo no les miro, aquestes cases, sí que les miro, però ja estic veient la torre que hi havia, encara la recordo. Aquestes torres que hi havia, aquesta concretament d'aquí davant, i una torre amb una família, el renom, amb molts fills, un nesse allà, està a l'Uruguai, i aquí hi havia aquests, i aquí hi havia els altres. Aquí hi ha molts records com deu passar a tothom, això. Però és un barri que encara, amb alguns carrers, es pot passejar com si fos un poble.